Non falta un, falta un. Sì. És un acte solemne, això, En primer lloc, donar la benvinguda a tots els presents. Estem en aquesta sala de la vila, tots reunits per celebrar el matrimoni d'aquestes dues parelles que tenim aquí davant. Els contraents són Jordi Mauri Mossellí i Tomàs Margalès Sabater. Felicita Margalès Benaiges i Montserrat Pellicer Cortés. Tot seguit passaré a llegir els drets i deures de les parelles. Primer, els contraents són iguals, no podeu veure, els drets i deures. El segon, els contraents tenen de respectar-se i ajudar-se mútuament. I actuar en interès de la família. Ensenya a veure això! En tercer, els contraents estan obligats a anar junts. Guardar felicitat i suport-les a les majories. Ja que compartiu les possibilitats de la família, Blasfemio! No, que es vergonya! cuidar-se de prendre... Ja ho veuríeu si és aquest Franco! Ja ho veuríeu! Tot seguit, podem pujar els testimonis de firmar l'acte. Encara em fareu agarrar algo! Oh, que és vergonya! Sinvergüences! Blasfemos! S'ha perdut la vergonya, s'ha perdut pot, ja, home! Ara pot passar la primera parella. Tireu pedres! Els anells. Quiero un padre y una madre! Feo! És vergonyit! Oye, pel govern que no torna cap aquí. Tomàs, Jordi, els de Calado. Marit i Marita. Un besito, tío, hombre. Muller i mullera. Sí, sí.
un petó. Ah, Òscar, no. Deixa eu passar! Oi, vai! Capellar, estou preparado, forte. Oi, Mari. Corre fogo. Bocajarro aquella,
Se le pila, Ya, Ramón acabará su madre.
Venga,